Parlem de medi ambient a Riba-roja de Túria i tenim el problema fonamental que és Basseta Blanca, que va ser l'abocador principal de la ciutat de València i tota l'àrea metropolitana durant 14 anys. Este abocador no estava sellat, va ser en una època en què la legislació era molt permissible i es podia fer així, però ara ens trobem en que tenim un abocador que no està sellat, que està contaminant les aigües subterrànies i, per tant, cada vegada que plou, els lixiviats estan contaminant també el sòl al voltant de lo que és l'abocador. Per tant, hi ha que intervindre i hi ha que buscar responsabilitats. Però no només és això a Riba-roja. A Riba-roja tenim, a banda d'aquest problema, tenim el problema de la vall de Porchinos, que el que volem és revertir també l'intent d'edificar, de construir i de fer ahí una macrourbanització en pro del València Club de Futbol. Nosaltres no tenim res en contra del València Club de Futbol, però sí que evidentment volem que la vall continuï com estava i a ser possible que s'afegisca a lo que és el parc natural del Túria. Per tant, aquests dos problemes serien els més greus, però no són tampoc els únics. Tenim un altre, que és el model de desenvolupament. El model de desenvolupament és principal en qualsevol municipi i el que tenim que fer és aclarir si volem un model expansiu, com ara ha fet el Partit Socialista en el seu moment i després el Partit Popular ho ha continuat, d'expandir-se en tot el territori en zones urbanes disperses totalment, que han creat un problema que ja no es pot revertir, que és la manca de servicis públics, per tant, que això sigui sostenible. Nosaltres, evidentment, lluitarem perquè no sigui així i perquè el creixement siga de dins cap a fora. Per tant, a més, té que ser a demanda. D'aquesta forma s'evitarà aquesta especulació que el que ha fet és destruir el territori.